nosaltres estar aquí a la fira és molt important per fer comunitat, per conèixer nova gent, per acostar postures i al final perquè sorgeixen projectes. La gràcia d'aquests events és que reuneix un munt de gent que és molt proactiva i que té moltes ganes de fer coses, que és el que fa falta. Al final s'han de fer aquests espais per juntar gent amb propòsits comuns i a més tan macos com és el cooperativisme, no? Que és posar coses en comú i fer projectes macos, culturals i activistes. Hem obert l'espai de Tecnofest per donar importància al tema de tecnologies del món de les telecomunicacions, a nivell tecnològic, de l'utilització d'ordinadors, de donar alternatives a tecnologies, diguem, privatives i tipus Windows, sinó que hi ha altres alternatives diferents. Lo important de la fira és que és el gran aparador per demostrar que hi ha alternatives concretes, palpables, de gent que vol transformar la societat i que no es conforma amb l'economia actual.